Chema. No, y lo encima lo hemos hecho bien. Sí, Oma. ¿Por qué le dices Chema? Nosaltres tenim més pals, nosaltres. Què? Tenim més pals, nosaltres. Què fes? Ai, ara no ho farà. Només ho fa quan tothom parla i només veu no parlar. Va un pot en pleix. Ja. I piquis. Xamassut. Camasura. Ai, que parla. Martí, a la hora del palo de Martí está Petun!